I aquest és el moment en què arribava el patge Sebastià Cànovas per recollir la carta dels Reis de tots els nens i nenes del municipi. Aquest any els infants el que més han demanat han estat bicicletes o patinets, però també hi ha nous desitjos que han fet arribar el patge reial. Que el coronavirus se vaya pronto. Pues perquè porten regals i també un dels meus desitjos és que portin regals per als nens pobres. I també si vull el jaguar i les coses que vull també, pues que me l'he portat tot el dia bé. El patge Sebastià i els seus ajudants treballen intensament perquè el pròxim dia de Reis tots els nens i nenes de Cànovas i Samalús rebin a casa seva els seus regals. Doncs la veritat és que és un any molt especial aquest any, tot i estar doncs, pendent de que ens portin tots els regals. S'estan portant molt bé de totes les situacions que estem vivint. D'aquesta manera, i amb aquesta manera que estan venint els nens cap aquí, doncs el que podem fer realment és acollir totes aquestes cartes i després portar-les als nostres Reis Mags perquè segueixin complint-se i provocant la màgia arreu del món. Els infants anaven passant un per un per explicar les seves peticions al patge. Aquest any, però, amb cita prèvia i amb presa de temperatura. De moment hem començat ara a les 4 i hem anat donant hores, vale, pel grup bombolla de l'escola, de la classe, i depèn dels nens que hi ha a cada classe hem fet 20 minuts o una hora, hem anat donant hores així espaiades, perquè no se'ns acumuli gaire gent aquí a la cua. El patge Sebastià ha recollit cartes plenes d'il·lusió i amb desitjos que farà arribar els Reis Mags que arribaran a la comarca la nit del 5 de gener carregats de regals.